Avui tenim l'honor de rebre a la Universitat d'Alacant la visita del professor Beny. Joan Beny i Clar, nascut a Campos, al cor de l'illa de Mallorca l'any 1932, és un dels lingüistes més prestigiosos de l'àmbit lingüístic català i, sens dubte, el dialectòleg de referència. Té una amplíssima obra de recerca centrada en la descripció i anàlisi de la diversitat dialectal i la geolingüística, en la dialectologia històrica i en l'edició de textos antics. És catedràtic emèrit de la Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans des de 1978 i president del Consell Supervisor del TERMCAT. Ha intervingut i dirigit diverses obres geolingüístiques, com ara l'Atles Lingüístic del Domini Català, codirigeix la revista científica Estudis Romànics i ha estat president de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes. La concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya l'any 1997, el Premi de la Fundació Catalana per a la Recerca el 2004 i el Doctorat Honoris Causa per la Universitat de València el 2008, entre altres guardons, són prova del reconeixement merescut per la seva dedicació incondicional i exemplar a la recerca lingüística i al redreçament cultural. I ara la pregunta, doctor Beny, què creieu que aporta la dialectologia al redreçament lingüístic, cultural i identitari d'un país? I vos ho pregunto tant des d'un punt de vista general com des d'un punt de vista també educatiu. Bé, la dialectologia és una ciència dins de la lingüística que estudia la variació en funció de l'espai. Hi ha hagut una concepció una mica pejorativa del mot dialecte en el sentit que és una varietat de segon rang que no té importància enfront de la llengua normativa, la llengua literària, etc. I això és una confusió que a vegades, sovint, es dona entre la gent del carrer. Però científicament hem de dir que el dialecte és una part de la llengua general. És a dir, les característiques que adopta la llengua en una àrea geogràfica determinada, això constitueix un dialecte. I és clar, un dialecte, el conjunt dels dialectes, representa una herència tradicional, cultural, patrimonial, històrica, que cal tenir en compte. És a dir, a més de l'estudi científic dels dialectes, que això és molt important, cal tenir en compte el sentiment que tenen els parlants de la pròpia varietat. És a dir, que aquests se senten units profundament a la seva varietat geogràfica, al seu país, i n'estan orgullosos. Per això és que una llengua com la catalana, una llengua normativa com la catalana, sabedor d'aquesta adhesió profunda que tenen els parlants a la seva varietat, ha posat en marxa un model lingüístic participatiu, ampli, respectuós amb les varietats dialectals. Això no ho han fet totes les llengües de cultura. El francès, per exemple, no és respectuós amb les varietats. I això té una explicació, segurament. I és que allí els dialectes tenien unes diferències molt profundes. A Itàlia el mateix. Però en el cas del domini català la cosa és diferent perquè no hi ha grans diferències entre aquests dialectes. Perquè n'hi ha de constitutius que representen l'evolució del llatí com a base i n'hi ha de consecutius que són la conseqüència d'un transport humà, diguem-ne, a conseqüència de les conquestes i repoblaments ulteriors. Per tant, partim d'aquesta gran, remarcable, diríem, homogeneïtat dels nostres dialectes, que fa possible que hi hagi un model general compartit, però que té en compte també, d'una manera respectuosa, les varietats dialectals. I això crec que és realment un enfocament original, perquè no es donen moltes llengües, un enfocament molt original que té en compte la idiosincràsia dels parlants, aquest sentiment profund d'adhesió a la pròpia llengua, a la pròpia varietat. I en aquest sentit cal dir que Fabra i després
els seus epígons de la secció filològica han treballat activament en aquesta orientació participativa de la llengua.